Tenim melmelada de ceba és imperfect. Amb aquesta melmelada en farem un pollastre saltat amb verdures amb un toc agredolç i una mica de sèsam. Per fer-ho, el que necessitem és pollastre, paella ben calenta, amb un bon raig d'oli, i aquí hi saltem, enrossim el pollastre. I un bon toc de soja, un bon raig de soja, allò, vinga, generós. I ara és el moment de posar-hi la melmelada de ceba és imperfect. I posarem unes verdures. En aquest cas tenim pastanaga, tenim bròquil i tenim espàrrecs verds. Aquestes verdures jo les he escaldat prèviament, que així és com m'agrada tenir-les sempre a la nevera. Ja les tinc escaldades, per tant, m'és molt més fàcil fer-les servir sempre que les necessiti. Per tant, posem les verdures, un sésamo i el plato. Us agrada?